amb l'objectiu... Desenes de periodistes van mostrar ahir vespre el seu rebuig als blocs electorals. Amb un manifest refusen la imposició de temps i ordre en la informació política durant la campanya. Entenem, per tant, l'exercici del periodisme amb llibertat i amb responsabilitat i d'acord amb aquests principis que creiem que són fonamentals per la credibilitat i el respecte a la nostra professió. Qualsevol interferència que suposi posar en qüestió això i coartar el dret que els ciutadans tenen a que la informació els arribi elaborada d'acord amb aquests criteris, creiem que és un atemptat a la llibertat d'informació. El control del temps i l'ordre en què apareix la informació política en períodes electorals, la informació realitzada que serveixen els propis partits i les rodes de premsa en què no s'admeten preguntes dels periodistes són tres dels punts que el Col·legi de Periodistes ha inclòs en el manifest. Només demano que siguem capaços de traslladar als ciutadans que informació i política són fonamentals per viure en llibertat. Són fonamentals per construir aquesta nació. I això només ho farem des de la confiança mútua i des del respecte. Blocs electorals, no. Ara estem emmanillats davant del debat aquest imminent, aquestes eleccions que tenim d'aquí pocs dies. Solució, llei catalana, llei electoral catalana, que ens permeti reorientar això. Quan falten menys de 3 setmanes per a les eleccions al Parlament de Catalunya, els professionals del periodisme han demanat que les empreses públiques puguin treballar sense les imposicions de blocs electorals, de la mateixa manera que ho fan les privades.